Hola, bon dia. Si us sembla, començarem a aquesta hora molt d'hora, encara amb la boira al voltant de la facultat. Aquestes desenes jornades sobre traducció i literatura que són, com tots sabeu, dedicades a Jordi Arbonès. He buscat una mica d'informació per explicar d'on venim i l'acte inaugural va tenir lloc aquí, en aquesta mateixa facultat, el 21 de maig del 2003, així que realment fa molts anys, perquè desenes de jornades volen de 20 anys de feina, perquè les fem només cada 2 anys, i en aquella vegada es va obrir una placa commemorativa a la sala a dalt que porta el nom del traductor Jordi Arbonès, i això és la feina que hem seguit fent. Les jornades s'han dedicat a moltes coses, primer, evidentment, al llegat del Jordi Arbonès, les primeres, llavors a traduir contra el franquisme, traducció de l'exili, a diversos traductors, des de Maria Aurelia Capmany, Pedrolo, Sales, llavors també al teatre de postguerra, per exemple, a Josep Maria Poblet i Bonaventura Vallespinosa, després una col·lecció tan emblemàtica com Llibres del Mall, i ara els últims anys vam treballar unes jornades dedicades a la traducció de l'alemany, del Maragall a Fontcoberta, i també les últimes van ser dedicades a la retraducció, així és una mica posant-nos entre tots al context. I avui, com segurament tots sabeu, parlarem d'Efectes mutus i camins diversos, que em sembla un títol preciós per parlar de la traducció literària entre el català i castellà. Els ponents ja estan pràcticament tots aquí i començarem amb la ponència inaugural de Josep Morgades, que presentarà Pep Sans després. I ara voldria demanar la degana de la facultat i també en presentació del departament, Joaquim Sala Sanaüja, que ens diguessin unes paraules. Bon dia, moltíssimes gràcies. Jo el que voldria dir-vos és agrair-vos que organitzeu les jornades aquí a la facultat. Vull dir, el GEC és un grup de recerca que fa moltíssima feina. Vull dir, sou vosaltres el que feu la feina, vull dir, no us ho he de dir jo, que feu moltíssima feina. Llavors, bàsicament el que volia és això, agrair-vos la feina que feu. Vull dir, ara com a degana, agrair-vos la feina que feu. El que ha comentat la Simona del Jordi Arbonès, el que feu, la feina que feu a la càtedra, jo recordo que era alumne i va venir el Jordi Arbonès i recordo que tenia un català molt peculiar i era controvertit, les seves traduccions, tot això. Vull dir, jo recordo aquella conferència, em sap greu que no hi hagi alumnes, però per això, perquè quan ets alumne escoltes, no sé, idees, coses molt diferents, no? I tot i això, i una cosa que es deia era això, que ell vivia a Argentina, però que tenia un català que no estava molt contaminat pel castellà, no sé, o sigui que els temes de realment aquesta influència entre català i castellà és molt interessant. O sigui que està molt bé que dediqueu aquesta jornada a això. Després això, com a degana només vull dir, agrair-vos tota la feina que feu, tot el grup, encapçalat per la Montserrat. Recordar totes les obres que heu fet, el que comentava de les jornades o el diccionari de la traducció, magnífic, tots els llibres, perquè quan veus a la web, que he mirat a la web, o sigui, ni era conscient de tots els llibres que heu fet, els de correspondència entre traductors, maquíssims, els de traducció i franquisme, els de traduccions que no s'havien publicat abans, vull dir, és magnífic, tota aquesta feina de conservació. Després, tot el respecte per la feina dels traductors d'abans, o sigui, aquest reconeixement, i són els traductors en actiu, traductores, la Josefina, Carles, que sou traductors en actiu
i que estudieu la feina dels traductors d'abans, saps? Esperem que algú estudiï la vostra, perquè tindran molta feina, perquè treballeu molt i teniu molts llibres traduïts, però això ja ho han de fer uns altres. Val? Llavors, també dic que aquest grup de recerca és un grup que tota la feina que fa la fa amb molta ànima, amb molt rigor, amb molta feina. Vull dir, realment és admirable, val? Perquè és igual això, la gent que hi hagi o deixi d'haver. Has de fer les coses que sents i de la manera que sents i perquè te les creus. I aquest grup, tota la feina que fa és així. Val? Llavors, és fantàstic que organitzi cada 2 anys les jornades aquestes perquè són un moment per trobar-vos entre vosaltres també, vull dir, trobar els amics i col·legues, val? Per parlar dels temes que us agraden, que us interessen, fantàstic. Està molt bé que vinguin el jubilat, la Dolors, el Francesc, val? El Josep, ara ja ets amic del grup, ja t'esperen cada 2 anys a les jornades, val? I això, senzillament que ho passeu bé, que seguiu treballant en tot això, que seguiu fent una feina tan ben feta i ara doncs això, passo la paraula i que ho seguiu fent aquí a la facultat durant molts anys. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i que vagin molt bé aquestes jornades. Bé, bon dia a tothom. Jo vinc simplement en representació del director del Departament de Traducció, d'Interpretació i d'Estudis d'Àsia Oriental, Joaquín Beltrán, que no pot ser aquí, entre altres coses perquè estan treballant sobre el nou reglament de dedicació docent dels professors de la Universitat Autònoma i té una sèrie de reunions perquè s'imposarà aviat, però a mi ja no m'agafaran, uns canvis que semblen especialment rellevants pel que fa a la dedicació docent. Fa un moment sentia parlar, seria algú que es queixava de l'excés de feina que tenim els professors, que s'esperin a veure la nova reglamentació. Ja veurem com s'acaba, però en tot cas a mi ja m'han xamparà fora, si Déu vol. Bé, en representació del departament, sabeu que el departament poc o molt és qui s'encarrega, també coordinats amb la facultat, naturalment, s'encarrega de l'aspecte de recerca i el tema concret d'aquest col·loqui és particularment interessant a nosaltres també per posar-lo al dia. S'ha estudiat la qüestió de les traduccions català-castellà en tots els sentits, però suposem que hi ha en aquest procés històric tan complex hi ha situacions noves que no s'havien plantejat fins ara i que poden ser interessants. Aquesta qüestió de la traducció català-castellà també ha donat ocasió, contràriament a les traduccions d'altres llengües, ha donat peu a tota una sèrie de tècniques d'ocultació que són molt interessants. En tota traducció hi ha una part d'ocultació i d'aflorament d'una altra banda, però en el cas de la traducció català-castellà és més evident. Tota la qüestió de la dissimulació, del maquillatge, del camuflatge perquè no sembli que allò és català, això són tècniques molt interessants. Jo en concret, del meu record personal, jo he viscut en una societat en què el gran geni del moment era un novel·lista que segurament no coneixeu, que és Bartolomé Soler. Bartomeu Soler, Premi Nacional de Literatura, amb unes obres colossals, entre les quals Caruquincà, Patapalo, en un castellà cervantí increïble, i després una obra que aquesta és la interessant per mi, que és Marcos Villarí, o també Marc Villarí. Aquest novel·lista té una càtedra, hi ha una càtedra en una universitat que no recordo, d'Estats Units, on es dediquen a fomentar aquesta obra, i vaig veure que últimament ja passava com el to català. La cosa és tan discutible que en vida aquest senyor no podia tornar a Sabadell, perquè estava molt mal vist.
Però ara vaig veure que ja el feien passar com un gran autor de la literatura catalana. De fet, Marcos Villarí va ser traduït en una edició que va tenir molt èxit, però no sabem traduït per qui, perquè no consta que allò sigui una traducció. I va ser uns tiratges, devia ser a finals dels anys 50, però jo és el que vaig llegir. Potser hi va intervenir en l'Arús, Joan Arús, però no ho sabem. La qüestió és que ara ell és, segons quins ambients, és el gran autor. És a dir, ja veieu que el tema té interès per nosaltres, tots aquests aspectes de dissimulació, és molt interessant. Les tècniques que hi ha concretament que fan que un autor que clarament pertanyia no a la literatura castellana, a la literatura cervantina, ara de cop i volta resulta que és un exponent de la literatura catalana. Bé, no m'allargo, passem directament a les ponències, que és el que ens interessa més i que esperem i celebrem que aquestes jornades puguin tenir uns resultats fefaents, per dir-ho una mica a la manera cervantina també. I molt bé, doncs, moltes gràcies i ja passem al col·loqui. Demano el Josep Morgades i Pep Sanz, si volen pujar. Bé, em sembla que podem continuar. Bon dia i gràcies a les autoritats pertinents que han inaugurat l'acte, la degana, el Joaquim Sala en representació del departament i a la Simona, que us ha posat una mica en context per si hi havia algú despistat, però jo crec que tothom està prou situat en què són aquestes jornades. També tots, poc o molt, deveu estar situats en qui és el ponent inaugural d'aquestes jornades. És un tòpic dir que potser no necessitaria presentació, però com que és un tòpic el podem dir, ara el puc presentar, ja ho he dit. El Josep Morgades és catedràtic emèrit, em sembla que, com he dit abans, des de fa un any i 12 dies, o 19 dies. També ha estat durant molts anys director dels Marges i no és pas membre emèrit de la redacció, vull dir que encara sortosament continua implicat en aquesta revista i, com sabeu, s'ha dedicat sobretot a l'estudi del noucentisme, en especial de la figura d'Eugeni d'Ors, que ha editat nombrosos volums de l'obra completa, també a l'estudi de Pompeu Fabra, d'alguns aspectes rellevants de la seva obra, i en aquests últims anys ha fet una cosa que em sembla que els lectors li hem d'agrair, que és agrupar una sèrie d'articles, de textos que havia anat fent durant una llarguíssima trajectòria en alguns llibres, per exemple, escrit sobre llengua, el 2016, escrit sobre Fabra, el 2018, escrit sobre Eugeni d'Ors, el 2019, i aquest 2022 escrit sobre noucentisme, que em sembla que fa ben poc que ha sortit, i això, no sé si de manera oculta o no, com comentaven abans, són una mena d'obres completes, al meu parer, que tenen un valor que potser ara costa de pamar, però que em sembla que és del tot indiscutible perquè, lluny de la dispersió amb 50 articles, ponències, capítols, s'ha dedicat sortosament a agrupar aquests textos, a ordenar-los, a donar-los una coherència i això fa que els lectors d'ara i sobretot de moltes generacions a venir hi puguin accedir de manera més ordenada. També ha escrit aquest 2022 o ha publicat la seva última lliçó a la Universitat de Barcelona, que és Escrits que ja mai no escriuré, i que alguns ens preocupem que continuï escrivint perquè anem donant feina de moment, per tant, aquest llibre potser caducarà o no. També, com sabeu, s'ha dedicat a la traducció de l'alemany, ha publicat traduccions de clàssics com Kafka, com Thomas Werner, com Thomas Mann, i també d'alguns textos teòrics que va publicar a la revista Els Marges també, alguns textos de Freud, Lukács, Marx, Nietzsche, sobretot en un número triple dels Marges, que era del 1983 i que són, potser per desgràcia, una mica una excepció en el panorama
de la filologia catalana o dels estudis literaris, no? D'aquesta incorporació en català, a la llengua pròpia, de textos teòrics referents d'altres tradicions que en un determinat moment semblava que podien aportar i molt el bagatge dels investigadors de la literatura, de la gent que feia recerca. I ja per acabar, també és autor d'alguns articles o d'alguns estudis d'aspectes més teòrics relacionats amb la traducció, per exemple, un article que es diu Apunts sobre noucentisme i traducció, que és un text breu però que em sembla que és un text que a més d'un ens ha servit per situar 4 coses abans que hi hagués obres més sistemàtiques i més exhaustives sobre la qüestió. També s'ha ocupat de Maragall com a traductor de Goethe i també fins i tot s'ha, diguéssim, endinsat en una reflexió més teòrica sobre la traducció en un article que es diu Tot traduint de l'alemany, que em sembla que explicaves que la traducció pot ser vista també com una pràctica filològica aplicada més. I, ja per acabar, em sembla que també t'han demanat últimament, amb aquesta efervescència de l'any Ferrater, que t'ocupessis una mica de la figura del Ferrater com a traductor i, per tant, em sembla que encara podrem llegir alguna qüestió referent a un escriptor reusenc il·lustre. Sí. Res més, moltes gràcies en nom de tot el grup per haver acceptat aquesta ponència inaugural i et passo la paraula. Molt bé. Això s'ha de... Sí, no sé si funciona o no funciona. Ja, això... A veure... Se sent? Sí, se sent. Ui, mare, si se sent. Bé, doncs això vull dir... Bon dia a tothom, moltes gràcies al Pep Sans de Tzira per la presentació que ha fet, sobretot a tots vosaltres per haver-me invitat aquí a la que va ser la meva alma mater. Jo vaig començar a l'Autònoma, la primera promoció, l'octubre de 1968, quan encara ens aixoplugàvem al monestir de Sant Cugat, oi? I tota la meva vida com a estudiant ha transcorregut aquí, a la UAB, que en diem ara. Però després, esclar, això només he vingut de tant en tant, per alguna benentesa com ara aquesta d'avui, que us agraeixo perquè per mi, ja us dic, és segons com tornar una mica als meus orígens com a estudiant. Bé, aleshores, aquesta meva intervenció me la va demanar el Francesc Parcerisses el novembre de l'any passat i em va demanar de fer una reflexió general en forma de lliçó inaugural. Per tant, a veure, no us faré ara aquí cap aportació original de recerca, sinó això, una reflexió general en forma de lliçó inaugural. Després, el maig d'enguany, també en Parcerisses, em va demanar amb les presses habituals un títol, cuita corrents un títol, mare. I aleshores em vaig empescar un títol que li vaig donar trabucadament per culpa meva, perquè el títol no és el que consta aquí de tradició-traducció, sinó que el títol és traducció, tradició, traïció, al·lòtrops o quasi confluents. I en aquest mateix correu en què em Parcerisses em demanava el títol, i en d'haver-li jo donat aquest títol, desgrat d'aquest petit trabucament de part meva, doncs me va respondre que esbatanaràs les nostres finestres mentals. Home, jo no sé si esbatanaré cap finestra, i menys mental avui, però el que faré serà una reflexió sobre com fer-nos més cabal de la solta i la volta d'aquesta activitat professional de traductors que hi ha qui exerceix de manera més sistemàtica o hi ha també qui, com és el meu cas, exerceix de manera més ocasional aquesta activitat professional. Aleshores, continuant amb el desglossament d'aquest títol, al·lòtrops o quasi confluents. Començaré a recordar-vos bé aquest grecisme, al·lòtrop, recordeu, allos és diferent en grec, tropos és direcció i és un terme que s'ha fet servir per designar l'evolució diferent, la direcció altra, que poden tenir paraules que procedeixen del mateix ètim. És un mot aquest d'al·lòtrop del qual va servir-se Fabra en un seu article del 1908
Ell aleshores parlava de mots emmanllevats o mots hereditaris, en donava més la correspondència en alemany, Lehnwörter, Erbwörter, i donava com a exemples, per il·lustrar aquesta direcció diferent, a propòsit dels tals al·lòtrops, casos extrets del català, evidentment, com podien ser estricte i estret, foli i full. Eren els exemples que donava Fabra, que tampoc no hi va aprofundir gaire més. I en Cabat va referir-s'hi més endavant, ja en unes converses filològiques, en cavall entre l'any 20 i l'any 21, i, doncs, tot i mantenir-se en aquest gracisme, al·lòtrops, o formes divergents, especifica també, és que feia avinent que en francès d'això en diuen doublet, doblets. La cosa divertida és que el Diccionari de Términos Filológicos de Lázaro Carreter dona una versió alemanya que, doncs, pels qui sabem alemany i que no en som nadius, quan el llegim, doncs no podem estar-nos fent somriure picardiós, perquè segons Lázaro Carreter, en alemany això del doublet o de l'allòtrop se'n diria ni més ni menys que en alemany que Scheide Wort. Bé, exemples. Alguns de molt confluents. Col·locar, colgar. Repudiar, rebutjar. El terme pràcticament, doncs, com era en llatí, directament manllevat de llatí, això, l'Envort, i l'evolució que ha seguit d'acord amb les regles d'adaptació al propi idioma, en aquest cas, doncs, el català. Miracle, miraculus, mirall. Fabra també en citava un altre com a possible exemple. Eixam, examen. Ja no són tan confluents aquests dos al·lòtrops. Examen, en llatí, era l'agulla de la balança, i d'aquí que el fet d'examinar, perquè amb l'agulla de la balança podies anar i sospesar la mesura del que et duies entre mans. I eixam també procediria d'aquest examen en l'idea d'ex agre, i és el que fan els ocells, que es poden anar i projectar en un eixam. D'altres exemples, però ja no tan confluents. Per exemple, són al·lòtrops, procedents d'un mateix mot llatí, un en la seva forma directa, nàusea, i l'altre en la seva forma evolucionada, nosa. Una nosa, nàusea, nosa. Un altre també molt divertit és que parlem en català d'un porc senglar, un senglar. Això no és més que el porcus singularis. És a dir, el mot culte és singular, el mot evolucionat és senglar. I després un altre d'absolutament hilarant, però cert, ètim, el grec, simfonia, que dona sinfonia, el mot culte, i s'enfaina. És a dir, són al·lòtrops ja d'allò més diferents, però amb el mateix ètim. Bé, aleshores ja comencem a referir-ho al que aquí ens interessa, oi? Bé, traducció, deixem ara davant de traducció, tradició, traïció. Bé, tot prové del llatí traditio. Són significats molt diferents, ja no són tan confluents semànticament, si més no, en principi. I aleshores, doncs, bé, esclar, tradició del tradere, lliurar, i sempre amb aquesta idea, manllevada ja com era en llatí, del trans. Trans evoca aquesta idea d'això, de passar d'un lloc a l'altre. I en aquest sentit hi ha confluència entre la tradició, allò que es transmet de generació en generació, i la traïció, encara que tingui una semàntica diferent, però que té a veure amb aquest pas d'una cosa a l'altra. Bé, i aleshores, esclar, tenint en compte que en llatí, en principi, aquests prefixos trat, traducere, transdare, poden alternar indistintament, doncs ens trobem que traducció, tradició, traïció, són enquadrables dins el mateix ampli espectre al·lotròpic. És a dir, aquell que indica passar d'unes mans a unes altres, d'una entitat a una altra. Aleshores, això ens du bé parar esment en una realitat prou coneguda, i és que una de les característiques que més ens diferencia els éssers humans de la resta de congèneres del regne animal és la capacitat de desplaçament, de trans.
És a dir, tenim desenvolupat els humans un sistema de comunicació apte a transmetre informació sobre aspectes, àmbits, propietats, llocs propers, remots, esdeveniments passats, possibles, imaginaris, que no tenim presència. És la capacitat de desplaçament de què parlen els antropòlegs. Un exemple d'això pedestre, però molt indicatiu, és que un gos, per més intel·ligent que sigui el gos i els gossos en general, si tu li fas així, el gos et quedarà mirant la punta del dit. I no pararàs ment que el que vols fer no és que miri la punta del dit, sinó que faci aquest joc de trans, de desplaçament. Bé, aleshores, doncs, atès tot això, si la tradició es mostra com a indefugible i la traïció, segons veurem, com a indefectible, la traducció és l'operació prèvia, omnipresent i omnioperativa. Per tant, té una significació molt àmplia, molt genèrica, la traducció. De tota manera, a propòsit de la traducció, jo no em remetré ara a cap dels nombrosos teòrics que s'hi han pronunciat sobre la traducció, que ens han explicat moltes coses molt interessants, sinó que em remetré al que sobre la traducció va deixar escrit en diversos dels seus llibres, citaré només uns pocs, Lluís Duc. Lluís Duc, recordeu, era un savi antropòleg, que fos monjo de Montserrat, pertany a la seva anècdota biogràfica i no n'hem de fer res. I Lluís Duc, doncs, bé, ens diu, en alguns dels diferents llibres que publica, no cal dir que en el text tinc totes les referències bibliogràfiques clarament detallades i especificades, ara me les salto, però en un dels seus llibres ens diu Lluís Duc que l'ésser humà, no únicament com a homo sapiens, homo faber, homo ludens, sinó o antroposimbòlicos, la traducció és l'estat natural de l'home. És l'operació simbòlica per antonomàsia, cito literalment, la traducció, ens diu Lluís Duc. I dono un exemple, un de tantíssims que podríem donar per il·lustrar més tot això. Ens diu Lluís Duc que els llibres de viatges de totes les èpoques i latituds són imponents exercicis de traducció, d'apropament d'allò que es trobava allunyat i era estrany a allò que resulta més familiar i quotidià. Els llibres de viatges. Jo això ho complemento aleshores amb un exemple extret d'una narració curtíssima, divertidíssima i profundíssima de Borges, de Jorge Luis Borges. Jorge Luis Borges té una narració que la va intitular Del rigor en la ciència. I repeteixo, és no res, de mitja pàgina. I ens hi parla, en aquest del rigor en la ciència, d'un imperi que havia excel·lit tant en l'art de la cartografia que acabà sucumbint a la incapacitat de fer mapes a escala. De manera que aquest imperi on la cartografia havia esdevingut tan perfecta, doncs, és clar, a còpia de reproduir mecànicament la realitat, duplicant-la sense traduir-la a escala, va acabar sent devorat per la seva pròpia art cartogràfica, perquè ho duplicava tot al 100%. Dit això, aleshores, doncs, bé, podríem també adduir altres reflexions, sempre per il·lustrar com la traducció és aquest fenomen general, ampli, omnipresent. Aquí dono una citació de Goethe, que ara doncs, no reproduiré, i si la reprodueixo després serà traduint-la directament al català. Les citacions aquí, evidentment, les dono en el text original, oi? O, per exemple, una altra, potser més pròxima, del Gerard Genet, oi? En la qual ens ve a dir Gerard Genet que quan fem un comentari de text, quan ens enfrontem a un text literari, amb tot de figures retòriques, de metàfores, etc., i el passem al llenguatge propi de la denotació, el nostre llenguatge instrumental, en realitat el que estem fent és també una traducció d'això, del llenguatge de la literatura, al llenguatge més instrumental, efectes pràctics, operatius, immediats, etc. Una altra cosa, aleshores, és que després, com bé prou sabem, això de la traducció ho hem acabat especialitzant a partir d'aquesta significació àmplia, genèrica, global, ho hem acabat gairebé reduint això del concepte de traduir al simple fet de passar d'una llengua a una altra. I en aquest sentit, bé,
traduir té a veure amb la filologia. És una de tantes variants aplicades de la filologia. Això, doncs, ho diuen, entre d'altres, Brioschi i Girolamo en el seu manual. Es remeten també a un gran filòleg italià, el Gianfranco Contini, que parlava de la diferencialitat. La traducció foren de tantes vessants aplicades de la filologia que et permeten de superar la diferencialitat entre allò que va escriure qui fos, quan fos, en el seu moment, etc., i el lector actual. I a propòsit també de la filologia, ara que sembla ser que el mot ja de fa temps estigui en descrèdit, a mi m'agrada citar la definició que en va fer un filòleg alemany, Rudolf Pfeiffer, a començaments del segle XX, que es va recollir. Rudolf Pfeiffer era un filòleg alemany del món filologia clàssica, que pel fet d'estar casat amb una jueva va haver de marxar cap a Ajudeu-me perquè no anessin a parar la seva muller i ella, no cal dir on. I Pfeiffer va definir la filologia dient que és l'art, i potser posaria la disciplina, per tant se val, l'art de comprendre, explicar i transmetre la tradició literària. Aquí entrem en l'altre aspecte, la tradició. La filologia fora això, aquesta art, aquesta disciplina, que ens permet de comprendre, explicar i transmetre la tradició literària. Bé, i aleshores, doncs, comencem a parlar de la tradició, no? Aquí ens podríem remetre, doncs, allò que ja va escriure Lucreci, el de Rerum Natura, ex nihilo nihil. De no res no en surt res. I la tradició és l'absència d'aquest no res. Si no hi ha... Bé, doncs res no surt del no res. Cal que hi hagi abans una mínima tradició. Aquesta citació clàssica de Lucreci jo l'associo amb una afirmació que sempre m'ha fet pensar molt d'un gran assagista mexicà, en aquest cas, l'Octavio Paz, que en un moment donat, en el seu estudi sobre el surrealisme, va deixar escrit: no me preocupa la rebelión contra la tradición, me inquieta la ausencia de tradición. Doncs sí, exactament això. Una altra citació d'aquestes que un va fer en les seves associacions, una de les més categòriques de l'Eugeni d'Ors, que en un moment donat, com era habitual en ell, va pontificar: fora de la tradició, cap veritable originalitat. Tot el que no és tradició és plagi. O, en una versió encara més parafràstica, no, podríem dir, això, parafrasejant Eugeni d'Ors, que tothom qui no sap de la literatura escrita amb anterioritat està condemnat a reproduir-la com un lloro. Bé, això és una reflexió, suposo jo, molt de filòleg, d'història de la literatura, doncs aquests autorets, aquests artistets que es pensen que són, vaja, l'originalitat suma i etc. I nosaltres ens diguem, mira, noi, això és més vell que l'anar a peu, o noia, etc. Bé, aleshores, doncs, tradició. Referim-ho ara al que aquí més directament ens interessa, en principi, com és la llengua i la literatura d'aquest país. Una història estranya, la d'aquest país, també en l'àmbit lingüístic i literari. És d'una precocitat insòlita, la llengua i la literatura d'aquest país. Andreu Febrer, el 1429, va ser el primer a fer la traducció en vers de la comèdia del Dante. Bonifaci Ferrer, germà de Sant Vicent Ferrer, el 1478 va traduir la Bíblia, que després va ser destruïda pels oficis habituals de la Santa Inquisició espanyola. O, per exemple, el 1482, Miquel Pérez, de València, en valenciana prosa, va fer una de les primeres traduccions del Kempis, o la Imitatio Christi. O que després va venir el que va venir, que si la decadència... Bé, a veure, no ens flagel·lem. Dues reflexions per posar en relleu com això va com va. Les llengües, les històries, les literatures... Peter Bürke, en el seu estudi sobre el Renaixement de 1987, parla que a mitjan segle XVI, a Anglaterra van voler traduir Il Cortegiano de Baltasar Castiglione. I no hi havia encara prou paraules en anglès, a mitjan segle XVI. I el traductor va haver de recórrer a perífrasis i a paràfrasis, perquè hi havia paraules que encara no existien en anglès, mitjan segle XVI.
Una altra reflexió en el mateix sentit, per no flagel·lar-nos i per ser conscients que tot va com va, doncs ens la dona un científic nord-català, el Gerard Vassalls, el qual, en un seu assaig sobre la ciència no pensa, del 1975, es deia, a França, el primer llibre de filosofia escrit en vulgar fou el Discours de la méthode de René Descartes, del 1637. La llengua catalana, 350 anys abans, havia donat ja a Europa la prova de la seva capacitat poc comuna d'expressar lògica i filosofia gràcies, evidentment, a Ramelloll. Per tant, doncs, les coses van com van. Bé, aleshores, doncs, traducció, tradició, precocitat, s'enfonsa tot, fins que, ta-ta-tan-ta-ta-ton, es mira per on la cosa es comença a remuntar. En tot cas, i a propòsit d'això, una situació, en aquest cas de l'Steiner, que ve molt a tom, quan diu la traducció és l'oxigen de les comunitats de parla limitada i les tradicions oblidades. Això també jo ho amaneixo, us estalvio ara la reproducció de la llarga citació, un estudi que possiblement coneixeu, molt interessant i que, vaja, sembla escrit pensant talment en el cas català, encara que ell el desconegui, que és un estudi, professor jueu de Jerusalem, l'Itamar Ben Zohar, la posició de la literatura traduïda dins el polisistema literari. Aquí es van pescar la teoria del polisistema, etc. I diu coses que, repeteixo, això ja ho trobareu després en el text escrit, doncs molt interessants i que són perfectament aplicables al cas català. I també fent el fil totes aquestes reflexions sobre això, les tradicions i les traduccions, etc. I ara em remeto aquí a una citació que trobo en Francesc Parcerisses, el qual en un moment donat ens fa avinent que pot semblar una obvietat, però que cal no estar-se sovint de repetir-ho, que la traducció no és mai innocent. Una política de traduccions no és mai un caprici o una meditada programació plena d'intencions bones, sàvies i pures, sinó que també una política de traducció comporta l'acceptació dels equilibris diversos que intervenen, de tota mena. Però aleshores, per il·lustrar això, doncs em serveixo d'un recurs argumentatiu que m'he servit altres vegades, que és allò que en llatí en diem a contrario sensu. És a dir, si tu vols anar i demostrar la veracitat, la pertinència de segons què, ressegueix què se n'ha dit en contra i amb quina virulència d'aquesta realitat que vols anar i ponderar-ne, això, la pertinència, la validesa. I aleshores aquí anem a parar, doncs, bé, si la llengua catalana, la seva literatura, la seva tradició, no fos malgrat tot tan persistent i tan vàlida, com és que l'han prohibida i l'han perseguida tant? Com és que encara d'una o altra manera la persegueixen tant? Aquí una citació també d'algú que ha traduït, assagista, filòleg, el Ricard Torrents, especialista en Verdaguer, entre d'altres coses, el qual en un seu article, dels molts que pleguen Montserrat Bacardí i Pilar Godeiola en el seu llibre, doncs ens va deixar dit que les polítiques de l'estat espanyol no renuncien a l'assimilisme com a objectiu final. Ricard Torrents parlant de traducció. Les polítiques no renuncien a l'assimilisme com a objectiu final. Doncs és exactament això. Havia estat abans i ho és ara en què els camaraden s'apleguen tots bajo el 155. Però bé, algunes mostres a contrari sensu de per què tanmateix aquí la cosa existeix i fa i per això és que la persegueixen tant. Aquí la citació obligada és a l'estudi, a hores d'ara ja canònic, referencial de Maria Josepa Gallofré, sobre què va ser la censura franquista entre el 39 i el 51. En fi, vaja, les coses que més perseguien. Les traduccions. Es tractava d'estroncar aquella tradició represa ja al segle XIX, modernització, catalanisme polític, que havia tingut aquell passat esplendorós, que després s'havia estroncat i quan s'hi tornen a posar, doncs tornen els del 155 de sempre i la persegueixen, però vaja, amb quina fúria. I no únicament des del poder polític,
Això, la Mireia Supena també en un seu article ens ha explicat que la cúria religiosa no va ser menys indulgent amb el llibre religiós que el règim. La censura religiosa en contra de les traduccions va ser, en tot cas, simplement més discreta, ens diu la Mireia Supena. I també en un altre estudi, aplegat en un llibre de Vilardell, el Josep Massot i Montaner, doncs ens recorda que a partir d'un moment donat el règim allò es va mig subtilitzar i doncs van convenir que potser segons què ho deixarien traduir el català i no l'espanyol. Perquè, com són menys, el dialecto, ara veuré, també dono citacions, no m'ho invento jo, el dialecto, esto va autorizado en català, hombre. De manera que ens trobem que un altre cas, això ho explica el Jordi Cornellà del Trell, es va donar el cas que la condició humana de l'André Malraux i la nàusea del Jean-Paul Sartre eren prohibides en la traducció castellana però no en la catalana. I Jordi Gené Liger, germanista, per cert, i germanòfil, parla que en un moment donat, som en plena censura franquista, als anys 60, doncs el censor, a propòsit d'Un amor de Swann del Marcel Proust, desqualifica la novel·la aquesta del Proust perquè filosofia la majoria de les veces no ortodoxa. Però el va autoritzar perquè, literalment, si va un dialecto, mejor que mejor. Esclar, a partir d'aquí un extreu la conclusió que va extreure la Montserrat Bacardí en aquell seu llibre també sobre la traducció, que va plegar textos i va constatar la Montserrat Bacardí que algunes altres idees que els traductors van formular en pròlegs, articles, memòries, dietaris o cartes versen més sobre aspectes de la llengua, la literatura, la sociolingüística, l'edició o la història cultural del país que no pas pròpiament sobre la traducció. Esclar, però és que traduir en aquest país és més. En aquest país tot ha de ser més, fins i tot el Barça, ves per on. Bé, aleshores, ara vivim un règim de democràcia, pura meravella, llibertat, etc. Però, doncs, a l'hora de traduir en català, continua havent-hi una realitat no menys llescadora, segons com, només que ara això en nom de la democràcia i dels drets humans, que és un concepte manllevat de la sociolingüística, el va encunyar el Lluís Vicent Aracil, que és el concepte d'interposició. I jo algun cop també m'hi he referit en això de la interposició. La interposició, bé, és molt simple. La llengua subordinada està, per dir-ho així, condemnada, o volen que estigui condemnada, a posar-se en relació amb l'àmplia realitat internacional universal a través de la llengua hegemònica. I la llengua hegemònica fa com de filtre, fa d'interposició, i a l'inrevés, si algú de l'àmbit més genèric del món internacional té ganes d'accedir a la tal llengua subordinada, també tot sovint ho ha de fer a través de la llengua hegemònica que fa de filtre i que du a terme aquesta interposició. Exemples. Jo tinc un article sobre això publicat ja fa anys, ara repescat també amb aquests escrits sobre llengua, però un cas també citat per un gran traductor, mestre de traductors, sobretot dels que hem traduït de l'alemany, que és el Feliu Formosa. El Feliu Formosa ens parlava en les seves memòries, també recollides en el llibre que va fer la Montserrat Bacardí, som als anys 60. L'agència International Editors, en demanar l'edició en 62 el dret per publicar en català les elegies de Bukov de Bertolt Brecht i altres poemes seus, no se pueden autorizar contratos hasta tanto Nueva Visión de Buenos Aires haya publicado y vendido durante un año una edición muy amplia que están preparando. Per tant, prioritat total i absoluta a l'hora de mercadejar això, un producte, amb les traduccions. Això tindria a veure amb la interposició a nivell comercial, industrial, de produir llibres. Però hi ha tot d'altres exemples. Us en cito alguns. Hi ha un exemple d'interposició que aquest no té a veure amb dictadures ni amb hegemonismes supremacistes, no que ha esdevingut global, però bé, pot passar. Kafka, Die Verwandlung. Les primeres traduccions que se'n van fer, a l'anglès o al francès, se'ls va acudir a qui fos d'anar i no traduir-ho literalment, Die Verwandlung és la transformació, li van posar la metamorfosi. Sona més grec, sona més com a més pompós. I després totes les altres traduccions que s'han anat fent, gairebé d'esma, doncs han publicat, han traduït la metamorfosi en lloc de la transformació.
Però bé, això és un cas genèric. Ara alguns exemples més concrets que tenen a veure amb aquesta interposició exercida per l'espanyol enfront del català. Algun exemple de la meva collita, d'altres, en fi, prou coneguts. Bé, en un moment donat tradueixo Ein Bericht für eine Akademie, i tradueixo literalment Ein Bericht für eine Akademie, un report per a una acadèmia. Van fer una escenificació, d'altra banda molt bona, els del Tallaret de Salt, som als anys 80, però van decidir que, tot i respectar el text de la meva traducció, el títol no li posarien un report per una acadèmia, sinó que el deixarien en informe per a una acadèmia. Canvien report per informe. Bé, podríem discutir-ho, però per què se salten l'article Ein Bericht? Doncs perquè la traducció espanyola, o qui fos, se li va acudir de saltar-se l'article Ein Bericht, en alemany hauria funcionat perfectament sense article, Bericht für eine Akademie, un petit exemple. Un altre de flagrant, i de vegades l'hem comentat amb el meu benvolgut amic i compatrici, el Quim Mallafré, la novel·la mítica de la Margaret Mitchell, Gone with the Wind. L'espanyol es va acudir a traduir-la Lo que el viento se llevó, i la pel·lícula Lo que el viento se llevó, Tachín Tachón, etc. I en un moment donat, bé, caldrà traduir al català el Jordi Arbonès, que suposo que hauria ser pressionat perquè aleshores era propietari d'Aimar Prova, que era el Jean-Baptiste Cendrós. La Gone with the Wind, en català, era clavada, fins i tot silàbicament, endut pel vent. Doncs no, va haver de traduir de manera aberrant allò que el vent s'endugué. Mare, esclar, quan veus una cosa així, dius, esclar que aquests catalans dispinen. D'embolicar-se. Gone with the Wind és en tot pel vent. Un altre exemple. Després, a veure, un altre. Aquest és més recent, jo hi he pensat molt, un llibre del qual us parlaré ara després tot seguit, que és un llibre, altre cop un professor jueu, Avishai Margalit, del qual, el 2017, va aparèixer tant l'edició original en anglès com l'edició en traducció catalana. Bé, i la traïció, On the Betrayal, la traïció. I en un moment donat jo vaig afanyar a llegir aquest llibre, que interessant, molt bé i tot, i jo vull creure que la traducció és correctíssima, no em vaig confrontar amb el text anglès ni tot, però en un moment donat vaig arrufar el nas perquè ai, caram, vaig veure que allà on en el text anglès parla de... Se serveix un terme alemany, ja sabeu, en alemany, Heim, doncs és la casa, la llar, la terra materna, té moltes connotacions, això, en alemany, Heim. I de Heim, aleshores, poden treure heimlich, és a dir, una cosa propera, familiar. I per negació, aleshores acaben traient un heimlich, que d'altra banda, en el llenguatge col·loquial, és una paraula tan freqüent com per nosaltres quan diem hòstia, això és al·lucinant, estava tot, un heimlich. Bé, però d'aquesta paraula, d'aquesta expressió, se'n va servir Freud, das Unheimliche. I em vaig trobar que la traducció aquesta catalana, de la qualitat de la qual jo no vull ni puc dubtar, però traduïa per sinistre. I això em va fer arrufar el nas. Perquè qui va traduir per siniestro Unheimlich? Doncs el traductor de Freud al castellà, que d'altra banda era un molt bon traductor. I després us faré avinent que sí, era un bon traductor. Luis López Ballesteros i de Torres, Lo siniestro. I en català, doncs com n'haurien d'haver dit? A veure, pel meu català espontani i encara vivíssim, jo em trobo un Heimlich, amb les connotacions que té en alemany aquest mot, i jo ho hauria traduït per besardós. Això fa basarda, perquè és la por que es pot derivar del fet que en un ambient pròxim, familiar, heimlich, tot d'una, per l'error que sigui, esdevingui just el contrari, esdevingui hostil, esgarrifós. Bé, aleshores, això també podria ser un cas possible d'interposició. Sí, caram, ara aquest senyor, el Margalit aquest, en anglès parla del Heimlich i tot, i com ho va traduir això al castellà? I trobem siniestro, i siniestro per mi és una altra cosa. Bé, però anem ara, començo ja a acabar, no em vull estendre més del compte, no, encara tinc estoneta. A veure, sí. Hem vist traducció, blop, tradició,
què importa, que no ens la podem saltar, i d'aquí que hi hagi qui ens la vulgui estroncar. I traïció. Caram. Bé, aquí, tradició, traïció, són al·lòtrops absolutament confluents, només que un significa el que sabem que vol dir tradició i també sabem què significa traïció, però és que d'antuvi l'idea és la mateixa, pip-pap, passar d'un lloc a l'altre. Parlar de traïció, bé, és un tòpic tenint en compte aquella paronímia italiana repetida fins a la sacietat del traduttore, traditore. Bé, i aleshores això, a veure, fins a quin punt és cert això que tot traductor traeix i que tota traducció és, doncs, una traïció? Em demano jo, no pesa més en aquesta dita la màgia al·literativa que la veritat conceptual? Perquè sona bé en italià traduttore, traditore, és una paronímia perfecta, no? Perquè, aleshores, a veure, primer de tot, no s'hi val a confondre la traïció, inherent a tota traducció, com ho és al capdavall a tot acte de llenguatge, la traïció. No s'hi val a confondre la traïció amb error de traducció. Un error de traducció és simplement això, un error que es pot cometre traduint o simplement parlant. I es pot cometre, doncs, per inèpcia, per vedada, per ignorància. Pensem, a propòsit, no hi ha el fet de traduir, sinó el fet de parlar, de servir-nos del llenguatge humà, pensem allò que diu la saviesa popular. Qui té boca s'equivoca. I és per això que hem de deixar de tenir boca? Perquè en la mesura que parlem també d'una altra manera traïm? Home, doncs no. Doncs simplement pel que fa a la traducció. Aquí em remeto a un exemple, vaig llegir fa molts anys, quan començava a professionalitzar-me en aquestes qüestions, un assaig de l'Ortega i Gasset. Jo soc un gran fan de l'Ortega i Gasset, encara que fos catalanòfob total. Això no té res a veure, vull dir que gairebé li ho agraeixo, perquè forma part de la lògica dels intel·lectuals espanyols, tots ser catalanòfobs. Això no té res, això no em priva a mi d'anar i d'haver llegit molt i d'haver après molt amb l'Ortega i Gasset. I en un moment donat, l'Ortega, als anys 30, va publicar un assaiget deliciós, que convé de tant en tant repassar, intitulat Miseria i esplendor de la traducció. Una reflexió molt aguda, molt intel·ligent, com era pròpia d'ell. I en un moment donat, Ortega i Gasset diu, bé, a veure, això... El mot alemany Wald, der Wald, i ens diu Ortega, busquem el diccionari, i der Wald, el bosque. Bé, i diu, el bosque, el bosc, no tradueix per res allò que en alemany significa Wald, que és un mot carregat de tot de connotacions en alemany, Wald, que no té el bosque, o no cal dir el bosc espanyol. I aleshores, doncs, és en aquest sentit un mot que cal traduir, com ho tradueixen els diccionaris, però sent conscients que la enorme diferència que entre ambas realidades existe, entre la realitat designada pel Wald en alemany i pel bosque, o bosc, en castellà o en català. És una qüestió més de Sache que no pas de Wort. Per tant, la traïció, a partir d'aquest petit exemple i tantíssims altres que podria deduir, és en una o altra mesura, la traïció és inevitable, és indefectible. Altre cop una citació de George Steiner. Cap traducció, per sobre el nivell de la tautologia monosil·làbica o tècnica, no és mai perfecta. Ni tampoc cap comprensió entre parlants d'una mateixa llengua no és perfecta. Vull dir, parlant també traïm, però, esclar, i continuo citant Steiner, sense la traducció viuríem cada un a caseta seva confinat amb el silenci. I arribats aquí, reprenc el llibre, aquest estudi interessant del Avishai Margalit sobre la traïció, el qual ens assabenta d'una paradoxa a propòsit de la traïció. Ens diu Margalit que, a propòsit de la traïció, si no hi ha amor, no hi pot haver traïció. Fins al punt que, continua dient Margalit, la traïció és l'altra cara de la fraternitat. Caram!
aquí veia una citació de la Simona Skravik, quan ens diu que la xenofília és el motor dels traductors. Doncs sí, la xenofília és el motor dels traductors. O dit altrament, es pot parlar pròpiament de traïció envers aquell amb qui no hi ha hagut abans cap altra relació que la de l'indiferència o la de l'odi? Si amb algú hi has tingut sempre una relació d'indiferència o d'odi, que tu el pots trair. Traeixes qui representa que ha estat dels teus o tu has estat dels seus. Torno al Margalit. Si no hi ha amor no hi pot haver traïció. I la traïció és l'altra cara de la fraternitat. Aleshores, doncs, el traductor és això, algú que vesteix ponts entre l'una i l'altra riba de dues llengües diferents. Però què fa el traïdor si no? En la mesura que tant aquest com aquell, el traductor com el traïdor, i aquí l'alòtrop és d'una confluència total, allò que intenten és arribar a l'altre costat. Per tant, la traducció, com a operació simbòlica, que ens deia Lluís Duc, i us recordava ara fa un moment, la traducció no és sinó una de tantes traïcions a cometre, i aquí cito la definició boníssima, al meu entendre, que va donar Duc de símbol. Un símbol és aquella entitat que fa, sembla molt complicada però no n'és gens, el símbol és allò que fa immediatament present allò que és immediatament absent. Sembla un joc de paraules. Aquí ja no gastem pissarres, però ara imagineu-vos, per il·lustrar aquesta definició del Duc, el símbol és allò que fa immediatament present allò immediatament absent, que jo anés aquí, ara, espero que per això no em detindran ni em demanaran no sé quantes coses, jo dibuixés aquí, aquí, a veure, no cal, simplement així, a veure si, ara imagineu-vos que jo faci això així. Això és un símbol. Fa immediatament present Catalunya, i aquí ja el que vulgueu, la nostra pàtria, lo separatita, fa immediatament present allò, immediatament present, perquè és clar, Catalunya. Això és un símbol. Segons el Lluís Duc. Aleshores, doncs, en aquest sentit, la traducció no és sinó una de tantes traïcions per fer immediatament present allò que és immediatament absent. És a dir, passar d'una llengua, en principi desconeguda, absent, a una altra que al lector li resulta familiar. I, doncs, aleshores, això em du a parlar-vos, també una de les altres qüestions que més ens preocupa als traductors, que és la solitud del traductor. Ai, traïm, Déu meu senyor, i em puc equivocar. I com ho resoldré, això? Soc un traïdor, entre una llengua i una altra. Alguns exemples també de la meva experiència com a traductor, que en fi, són boníssims. Kafka té una narració que es diu The Heizer, és a dir, El fogoner, que després va passar a formar part del primer capítol d'aquella novel·la seva inacabada, Amèrica. I, doncs, quan comença aquesta narració, ens veiem un xicot allà de la Praga de l'època d'en Kafka, que ha hagut de marxar a corrents del país perquè havia deixat prenyada una mossa, bé, històries de fulletó, i aleshores aconsegueix embarcar-se i entra a la badia de Nova York, perquè Amèrica és la terra de la promissió, i resulta ser que, segons Kafka, doncs entra a la badia de Nova York i es troba que l'estàtua de la llibertat brandeix una espasa. Ein Schwert. Què fas aquí? Perquè allò que branda l'estàtua de la llibertat no és una espasa, sinó una torxa. A veure, doncs, no, serem respectuosos. Però el lector dirà, ostres, que burro, aquest traductor. O potser dirà, el Kafka pot ser que cometés aquest lapsus. I aleshores el traductor diu, no, escolta'm, a veure, però aniré i posaré una nota de plana.
Però no posaré el lapsus de Kafka, En l'original es passa però és una torxa, fent-se el saberut, el traductor. En el qual cas, si fa això de recórrer la nota a peu de pàgina, trenca la màgia del relat. Més qüestions. Aquesta ja molt referida a la condició d'una llengua com la nostra. Kafka també, se'n servia habitualment, però una de les seves narracions, aquella de preparatius de noces a pagès, en un moment donat escriu el que era el terme habitual, si més no en tot el món sud-germànic, i per tant la Praga de l'època també inclosa. Ell escriu un gal·licisme, que era habitual i encara l'he aconseguit amb gent gran, de la Baviera i Àustria, trottoir. Era un gal·licisme. I que d'altra banda era l'habitual. Després el purisme germànic del segle XIX es van pescar Bürgersteig. Trottoir, un gal·licisme. El traductor què fa aquí? Perquè pot dir trottoir, barbarisme per barbarisme, i traduiré a cera. Aleshores vindran, que aquí el corrector, que el traductor, que no saben prou català, que són del catanyol, del català del Barkun, si és aquí qui posi, hauria d'haver posat Vorero, però és que el text alemany hi posa Bürgersteig, hi posa trottoir. O l'esmenem la pàgina amb en Kafka. Aquí traeix menys o més, aleshores, el traductor. I sempre independentment de la solució que adopti. Es tradueix més a la llengua de partença, es tradueix més a la llengua d'arribada, es tradueix a l'autor, es tradueix al lector. Un altre exemple, també molt bo. Abans us he parlat de Luis López Ballesteros i de Torres, que era un format a la Institució Libre d'Ensenyança, corrent al voltant de l'Ortega, som al Madrid dels anys 20-30, sabia alemany, havia estudiat a l'Escola Alemanya de Madrid, el Luis López Ballesteros i de Torres, i a l'Ortega li va encarregar de traduir ni més ni menys que l'obra de Freud. I ho va fer molt bé, fins al punt que Freud li va enviar una nota d'agraïment, en la qual la teniu reproduïda, el primer llibre que va traduir de Freud en López Ballesteros i de Torres, que és La psicopatologia de la vida quotidiana. I aleshores a Freud li arribar i li va escriure una nota deliciosa que podeu llegir en l'edició espanyola de la psicopatología de la vida cotidiana, que diu el següent. Li deia el següent. Diu, siendo yo joven, parla Freud, amb aquesta nota d'agraïment, siendo yo joven estudiante, el deseo de leer el inmortal Don Quijote en el original cervantino me llevó a aprender, sin maestros, la bella lengua castellana. Gracias a esta afición juvenil puedo ahora, en edad avanzada, comprobar el acierto de su versión española de mis obras, cuya lectura me produce siempre un vivo agrado por la correctísima interpretación de mi pensamiento y la elegancia del estilo. Me admira, sobre todo, cómo, no siendo usted médico ni psiquiatra de profesión, ha podido alcanzar tan absoluto y preciso dominio de una materia harto intricada y a veces oscura. Freud, en una carta de l'any 27 de maig del 23 al seu traductor espanyol. Per tant, poca broma amb el Luis López Ballesteros i de Torres. I ara anem a un cas que jo com ho vaig descobrir, vaig quedar, però vaja. Ves per on les llengües, que us deia abans, no són simètriques, ara pugen, ara baixen, diferents les èpoques, diferents moments. El castellà, l'espanyol que en diuen, és una llengua feta, condreta i admirable per tota mena de raons. Però ves per on, com que no són simètriques, les llengües resulta ser que en castellà tenen un sol mot per designar allò que en català en tenim 3 i en alemany o en francès 2. Quin és aquest mot? Sueño. En espanyol, sueño tant serveix per dir traum com per dir schlaf. I en català, aquí encara estem més ben proveïts. El son, la son, el somni. Bé, ara es tracta de traduir Freud. Ostres! Hombre, claro, pero bueno, sueño, todo el sueño, joder, en esta lengua, ¿qué pasa ahí? Hombre, no, pero es que... Com s'ho va fer? Genial, el Luis López Ballesteros i de Torres. Però de moment, un triga a donar-se'n. Jo va ser quan va dir, padreta. Doncs, esclar, ho havia de traduir i havia de distingir en una obra com la de Freud
la gran diferència entre això, el Traum i Schlaf. Doncs va reservar Sueño per Traum i Schlaf ho va traduir, de debò, literal, podeu resseguir-ho, el reposo nocturno. Va haver de recórrer en aquesta perífrasi per suplir aquesta, home, jo no diré aquesta minusvalidesa, però les llengües són com són, i n'hi ha que s'ho munten millor així, d'altres que s'ho munten millor així, i aleshores com anar i destriar-ho allò, i doncs se li va ocórrer el reposo nocturno. I uno va llegint, fins que un s'adona que, joder, el reposo nocturno és allò que en col·loquial espanyol en diuen sobar, en català col·loquial clapar, i en alemany col·loquial pennen. Això és una traïció. Home, bé, sí, és clar, una traïció, però és una traïció obligada, indefectible, i és això, vull dir, no perquè qui tingui boca s'equivoca, ens estarem de parlar, i no perquè doncs, traduir sigui complicat i també signifiqui una mena de traïció diferent, ens estarem de traduir, oi? Acabo. Lliguem caps per acabar. Traduir és triar. Triar no és un al·lòtrop, sembla ser que triar és un mot d'etimologia incerta, però es presta al joc paronímic triar. I a propòsit d'això em remeto a un article molt interessant d'Antoni Ceba. Antoni Ceba és un filòleg alacantí, va ser l'autor del Diccionari Llatí-Català de l'Enciclopèdia, oi? I en un moment donat va publicar un article que després també em sembla que va recollir la Montserrat Bacardí sobre traduir, trair, triar. Bé, doncs aleshores traduir és triar. I com a professionals esporàdics o sistemàtics d'aquest ofici triem conscients que en traduir traïm com a preu tanmateix irrenunciable per preservar i transmetre una tradició que, si es dona, esdevé tan d'antuvi ineluctable com també sovint desitjablement transformable i fins i tot millorable. Moltes gràcies per la vostra atenció. No sé si hi ha comentaris, preguntes o observacions d'alguna mena, però en tot cas em sembla que tenim temps. Sí, hem ajustat el temps, Josep, què vas fer amb el trotuar? A cera. A cera. No en cursiva. No. Ell tampoc no ho escriu en cursiva. Era el mot habitual. Jo en gent gran, encara, als anys, quan vaig començar a córrer per l'alemany, als anys 70 i 80, la gent gran deien trotuar a Baviera i a Àustria. Després, esclar, la pressió ocultista, la prussianització, segons com, de l'alemany, doncs ha fet que s'hagi imposat el Bürgersteig, i ara tothom la gent jove diuen Bürgersteig. Però la gent gran pot ser que encara n'hi hagi algun que digui trotuar. No vas tenir problemes amb el... Això sí, a veure, el traductor... Seria un col·laborador... No, clar, per sort, això jo ho vaig traduir pel Jaume Vallcorba, l'enyorat Jaume Vallcorba, i me va posar de corrector ni més ni menys que un dels grans correctors que ha tingut, que té aquest país, que és l'Andreu Rossinyol, i aleshores em vaig afanyar i dir-li, Andreu, no fotis, això no m'ho espenis, que li vaig explicar el joc. Però és que un cas semblant, que jo moltes vegades també l'he portat a col·lació, perquè me'l va comentar també ja fa molts anys el Quim Mallafré, i va tenir de corrector de l'Ulisses el Gem Cabanes, un altre bon corrector, el Quim Mallafré per l'Ulisses. I es va trobar una cosa, però vaja, absolutament sensacional, que sempre sí que en anglès hi ha el vulgarisme I knows. En lloc de I know, I knows. En català, home, coneixo, conec, i evidentment va posar coneixo per traduir aquest vulgarisme I knows en lloc de I know. Però va haver d'anar a dir-li al seu corrector, el Gem Cabanes, Gem, no fotis, això no m'ho toquis, perquè vull traduir vulgarisme. Però, esclar, no toca. Ara, al lector, doncs sempre li queda el dubte. Qui ha fallat aquí, qui ha badat aquí, el traductor, el corrector,
o la casa editora que són uns sapastres i li foten pel dret sense passar a la teca a corregir. Això forma part de l'especificitat d'una llengua, d'una literatura, d'una cultura d'un país com el nostre. T'has plantejat en algun moment en les teves traduccions posar alguna nota final si et trobaves en molts casos en un mateix original sobre això o desestimes aquesta possibilitat? A veure, jo en principi estic en contra de les notes, però en la mesura també en què... Sí, en la mesura també en què soc filòleg, doncs algun cop n'he pogut resistir la temptació de posar alguna anotació d'aquestes de filòleg. Per exemple, quan vaig traduir el Wilhelm Meister de Goethe, doncs, esclar, allà hi ha alguns referents que si el lector català els desconeix es pot quedar una mica inàlvis. Per exemple, doncs, fer-li avinent al lector català que l'Alemanya aquella de Goethe era un país com a estat del tot inexistent, del tot fragmentat, amb diferents lleis, monedes i tot. Esclar, vull dir, Alemanya com a tal és a partir del 1871 que existeix, oi? I aleshores havia posat alguna unitat en aquest sentit. Però si no, és a dir, assumeixo la meva solitud com a traductor i entomo doncs les suspicàcies, els retrets, en fi, que et vinguin allà a dir que tu has badat o que no en saps prou, que t'has passat els del catanyol i el català del barco, o per contra que segons que vas i ho refistoles massa, perquè esclar, si l'original també surt un mot culte, jo procuro donar-ne l'equivalent culte en català, encara que sigui un mot culte català poc habitual en el llenguatge col·loquial atès a la situació d'interferència en què vivim. Però en principi jo crec que el traductor bé forma part dels tràfecs de l'ofici, assumir aquesta solitud i després el lector que pensi el que vulgui. Sí. No sé si hi ha alguna altra observació, pregunta. Els germanòfils que hi ha per aquí. Sí, gràcies per haver-nos fet una lliçó sobre un Ja. I he vist que tots els que sabem alemany hem pres nota. I ho sabíem, perquè sempre surt això. També potser esmentar que aquest siniestro castellà en principi ve de la idea de la mà esquerra. Sí. Cosa que és bastant lletja, no? Sí. L'esquerra és la dreta, és la bona, l'esquerra és la mà que no s'ha de fer servir. A més, és que en català, en català, curiosament, nosaltres tenim allò perquè moltes llengües ho diuen a través de la mà dreta, ho diem amb la mà esquerra, ensinistrar. Ensinistrar, diem, no adiestrar, que ve de la dreta. Clar, aleshores, doncs, no sé, a veure, jo no sé si posem per cá, la veritat és que això d'un Heimlich, és aquelles paraules, vaja, que ja ho saps, només a començar a aprendre alemany, quan jo vaig començar als 17 anys, jo vaig començar a aprendre alemany, de seguida l'aprens, perquè la diu tot Déu a tota hora, si estava tot un Heimlich, això és al·lucinant, en aquest sentit, però esclar, té, a banda de les connotacions aquestes col·loquials, el Freud se'n serveix, das un Heimliche és el contrari d'allò Heimlich, i en català això per mi ha estat sempre basarda. Un lloc, doncs, en principi conegut, un ambient familiar i tot, i que tot d'una, per la raó que sigui, oníricament o doncs, perquè ha canviat molt tot d'una, et trobes que allò deixa de ser familiar, deixa de ser Heimlich i esdevé un Heimlich. Doncs això per mi és basardós, fa basarda. I amb això tampoc no vull criticar la solució adoptada per Luis López Ballesteros i de Torres. Vull dir, tampoc no sé, no m'he dedicat a consultar diccionaris de sinònims en castellà si hi hauria alguna altra paraula en castellà que traduís més ajustadament l'idea aquesta de l'Unheimlich que no això del siniestro. Però... De vegades es tradueix per inquietant. Inquietant. Sí, però esclar, inquietant és un beruhigend. Esclar. Home, esclar, si busquem allò, la traducció, no? Inquietant és un beruhigend. Clar, en canvi, estem buscant una cosa que... Una paraula que no té una única traducció possible, que és evident, depèn del context, no? Ja. Però en alguns contextos sí que jo trobo que inquietant funciona bastant bé. En aquest cas, fins i tot, potser l'inquietante no estaria malament. El que passa que després em semblava que l'inquietant, aquest article neutre, és una mica estrany. Sí, pot ser que sigui el tal inquietant, un torracollons. Un home allò que diu, això és una cosa més genèrica, tas un Heimlich, mein Gott.
de tota manera, l'Unheimlich, en la teoria del fantàstics, que s'utilitza molt, les limitacions de la traducció aquesta com a siniestro, jo ho vaig llegir en la traducció espanyola, i normalment te ho trobes moltes vegades en el terme alemany, perquè precisament per donar compte de les connotacions. Sí, perquè ja recordaràs que Freud mateix fa al principi del treball, fa tota una anàlisi semàntica explicant molt detalladament el sentit que li vol donar al concepte, no de la llengua comuna, sinó de la llengua culta, el significat originari de Heimlich und Heimlich. I clar, el fantàstic utilitza el concepte de Freud, no la paraula alemanya. I aleshores per això moltes vegades s'ha traduït per inquietant, efectivament, però també es manté en l'original alemany. Jo vaig traduir el Margarit. Ah, home! Josefina Cavall! El que volia dir és que probablement és interposició, però jo no vaig consultar el castellà, o sigui, em vaig dedicar a mirar a veure com es havia traduït. I veia que tot arreu deia sinistre. I per això, bueno, ara fa temps que el vaig traduir, no recordo ben bé com vaig arribar, però clar, jo de l'alemany en sé molt poc, jo no tradueixo de l'alemany. I llavors el que vaig mirar és textos en què apareixia que es parlava de Freud, i com que deien, veia que sempre es traduïa per sinistre, vaig adoptar sinistre. Clar, és que pot ser que sigui un cas com això del Die Verwandlung, que es va imposar metamorfosi, tothom ha anat traduint desma, metamorfosi en lloc de transformació. Jo no sé, esclar, això podríem mirar com un traduït en francès o en anglès a Freud, el concepte aquest, que això no ho sé, tampoc no m'he molestat a mirar, però suposo que no costaria gaire esbrinar com dimonis ho han resolt els francesos o els anglesos, o ho han deixat potser en original, en fi, allò iapa. Todorov en diu inquietant étrangeté. Inquietant étrangeté, el Todorov, bueno, sí. Inquietant étrangeté diu Todorov. Clar, però aleshores ja estem fent perífrasi. Però segurament s'ajusta millor al que vol dir en realitat Freud, el concepte de Freud. És una estranyesa inquietant. En anglès és uncanny, però jo crec que... Uncanny, sí. Hi ha un llibre dedicat a això perquè ha esdevingut també un tema literari, no? Unheimlich, que Freud era que parla de Hoffmann i... Sí. I aleshores pregunto, perquè el meu anglès és molt limitat, existeix, no uncanny, sinó només canny, existeix canny en anglès? O sigui, només existeix com a concepte negatiu en anglès? No, ja, però esclar, perquè en alemany és Heimlich und Heimlich. L'antonímia funciona, reforça tant l'un com l'altre. Si en anglès només existeix uncanny, la negació, doncs bé, en fi. Diccionari històric anglès. Sí. Habitualment és el terme negatiu. Clar. Però el terme negatiu sense un positiu als orígens no té gaire sentit. Home, esclar, a veure, vull dir, això totes les llengües, l'alemany ho sabem, hi ha paraules alemanyes que s'han acabat internacionalitzant i que ja moltes vegades no es tradueixen. Kitsch, ersatz, se m'acut ara, no? O de Festschrift, en el nostre món, la gent fa una Festschrift en una miscel·lània, però bé, doncs... Però, esclar, en tot cas el que no hem de fer és, partint d'això de l'Ortega, Wald, començar allà a traduir bosque romàntico misterioso, no sé quantes coses més per carregar en el bosque, la quantitat de connotacions que per l'alemany té el Wald. És clar, això basta haver corregut per l'Alemany i ficar-se en els boscos alemanys, no tenen res a veure amb els boscos nostres mediterranis. I s'ha fet molta més literatura en alemany sobre el Wald que nostra sobre el bosque. En canvi, sí que puc parlar d'un cas d'interposició que m'he trobat ara, actualment, que és el de l'anglès de Color Purple, que com que es va traduir per el color púrpura, com a títol s'ha deixat el color porpra. Jo li he posat morat, perquè el purple, sabeu que només he utilitzat el morat, no? I de la posta de sol és el morat, no parlem tant de porpra, però s'ha adoptat pel color porpra, perquè és com s'ha conegut aquí, tant per la pel·lícula com per la versió castellana, però vull dir, en aquests casos, els traductors poc hi podem fer.
No, esclar. L'editorial. Oh, i tant. A veure, jo estic convençut, això en públic aquí no ho especifico en l'escrit i tot, però a veure, que el Jordi Arbonès va traduir allò que el Vincent Duguer per imposició del Joan Baptista Cendrós, perquè eren mecenes, però tampoc no hi volia perdre gaires calés, poca broma. I vaig posar quin tot pel vent, el llom tu, hombre, lo que el vento se llevó, allò que el Vincent Duguer, i així en vendrem més. És una deducció primària, però em sembla que no vaig desencaminat coneixent el personatge, oi? A veure, la transformació la va traduir el Jordi Llobet, molt bé, d'altra banda, però la mica de prologuet que va posar la seva traducció, que va ser el primer que es va... No, el primer va ser el Ferrer traduint el procés d'en Kafka, després va traduir el Llobet, va traduir, i va posar també al final la metamorfosi, però en el prologuet que posa el Jordi Llobet a la seva traducció de Die Verwandlung especifica que allò en realitat vol dir la transformació, i que és una paraula en alemany tan corrent, Verwandlung, que per nosaltres pugui ser transformació, però que, doncs, és clar, tenint en compte que s'ha acabat imposant arreu aquesta solució més culta, més hiperculta, més grega, doncs mira, posar-li la metamorfosi, però aquí també suposo que ho diria bé el Cendrós dient-li, ei, noi, ara aquí no, la metamorfosi, que si se'n vendran més. Bé. Molt bé. Doncs ho deixem aquí? Sí. Ah, sí, que ara sí, sortim aquí fora, em sembla que hi ha cafè i fins i tot pastes, em sembla. Moltes gràcies.